Món, això sí que ens ho farà, no? T'haig de dir abans que res que no hi ha hagut mai cap guatlla que em fes cas, Molt bé, però va, faci'ns una mica la guatlla ara. Va, és una cosa així, més o menys. Ho heu sentit allà? No dispareu, Torni a fer, torni a fer, perquè potser no ho han sentit. Sí que ho han sentit. Sí? Repetiu.